L'únic que tens al final és una mirada. Sempre pots veure més del que pots tocar. És un tudó, un pinçà borronell o un tocar. És el que veus pel forat de la filferrada que unes xicrandes poden enderrocar si el desig s'hi aboca, si el pots abocar a la mirada.